Càpsula 5. Alimentació durant la gestació. Durant la gestació es necessita una aportació variada d'aliments saludables per a un bon desenvolupament de l'embaràs. L'embaràs és una bona oportunitat per iniciar uns hàbits d'alimentació saludables que es poden establir i mantenir en un futur. L'augment de pes corporal durant l'embaràs dependrà del pes inicial en el moment de la concepció. El professional encarregat de controlar l'embaràs te n'informarà. Se sol recomanar un augment d'entre 11,5 kg i 16 kg si la dona té un pes normal abans de l'embaràs, tot i que, si no es compleix estrictament, també es pot tenir un bon embaràs i tenir un nadó sa. Una alimentació saludable es basa, en primer lloc, en el consum d'aliments d'origen vegetal, preferentment frescos i mínimament transformats, com ara fruita fresca, hortalisses, llegums, fruita seca o farinacis integrals, com el pa, l'arròs i la pasta. També és important l'oli d'oliva. En segon lloc, cal destacar la presència de peixos, carns magres i blanques, ous i làctics, com la llet, el iogurt natural o el formatge. L'aportació de brioixeria, galetes, begudes ensucrades, embotits, carns vermelles i transformades i aperitius salats hauria de ser molt baixa. La beguda habitual ha de ser l'aigua. En el cas que la dona gestant segueixi una dieta vegetariana, tant ovolacto-vegetariana com vegetariana estricta o vegana, cal aconsellar la suplementació sistemàtica de vitamina B12, que en l'alimentació només es troba en aliments d'origen vegetal. El suplement ha de ser de 25 micrograms dia o 1.000 micrograms 3 dies per setmana. És aconsellable repartir els àpats al llarg del dia. Fer 4 o 5 ingestes no copioses durant la jornada. Per exemple, esmorzar abans de sortir de casa, menjar a mig matí, dinar, berenar i sopar, i procurar seure a taula, mastegar bé i gaudir del menjar sense presses. Es poden fer servir diferents tècniques culinàries, però sempre cal moderar les que comporten un excés de greix. Tant per cuinar com per amanir, és convenient utilitzar oli d'oliva verge. Cal moderar el consum de sal i ha de ser sal iodada. En cas que es prengui un suplement de ferro, cal prendre'l amb vitamina C, taronges, kiwis, per millorar l'absorció del ferro. I no s'ha de barrejar mai amb llet. Es poden prendre fins a 200 mg de cafeïna amb garanties de seguretat per al fetus. Un cafè de bar conté entre 60 i 100 mg de cafeïna, una tassa de te 70 mg i una llauna de cola entre 35 i 45 mg. Les begudes energètiques estan totalment desaconsellades. En cas de nàusees i vòmits, recomanem evitar els àpats copiosos, fer àpats freqüents, lleugers i de poca quantitat. Disminuir els aliments rics en greixos. Solen ser millor tolerats els aliments freds que calents. Evitar beure líquids en dejú. Evitar aliments que puguin ser menys o pitjor tolerats, com ara el cafè, el te, els aliments rics en greixos, les espècies. Evitar també exposar-se a olors i textures que provoquin nàusees. Si no funcionen aquestes mesures, gingebre, pots consultar la dosi amb el teu professional de referència, la digitopressió o el tractament farmacològic. En cas d'acidesa o pirosi, recomanem menjar aliments en petites quantitats i en freqüència, a poc, evitar els aliments grassos, els aliments picants i els que poden irritar la mucosa de l'estómac, com ara el suc de cítrics, tomàquets, begudes amb cafeïna o amb gas. Evitar el tabac. En menjar, cal seure amb l'esquena ben recta, per evitar la pressió sobre l'estómac. No portar roba ajustada que comprimeixi la zona abdominal. Deixar passar entre una i dues hores entre la ingesta de l'aliment i l'hora d'estirar-se o anar a dormir. És recomanable alçar el capçal del llit entre 15 i 20 centímetres.
Si no s'aconsegueix cap millora, es pot prescriure tractament farmacològic. S'han de menjar aliments rics en fibra, com ara llegums, verdures, fruita natural, fruita seca o aliments integrals. Cal augmentar la ingesta d'aigua. Ingerir una o dues cullerades de segó de blat de moro o de lli, o sèsam barrejades amb amanides o iogurts. En cas d'estrenyiment, cal beure aigua tèbia o calenta en dejú. Augmentar l'activitat física, com caminar, nedar, fer exercicis a l'aigua o fer ioga. Seria convenient tenir un hàbit intestinal correcte, destinar-hi el temps necessari i defecar quan sentis la necessitat de fer-ho i no deixar-ho per més tard. S'ha d'evitar prendre laxants, excepte per indicació mèdica. Seguretat alimentària durant l'embaràs. Alguns organismes nocius poden provocar malalties transmeses pels aliments. També els contaminants químics que hi ha en determinats aliments poden causar problemes de salut. Recomanacions especials per l'embaràs. Renta't les mans abans i després de manipular els aliments, com ara carn, peix, verdura i fruita. Renta bé la fruita i la verdura i menja-les preferiblement pelades. Evita menjar carn, carpaccio, peix, sushi, marisc i ous crus. Evita menjar embotits crus o poc curats, si no estan ben cuinats, així com els patés de línia freda. Només consumeix-ne de conserves esterilitzades, que serien les llaunes. Evita menjar peix fumat que s'hagi de mantenir refrigerat, excepte en el cas que hagi estat ben cuinat, com en una pizza. Evita menjar formatges frescos o de pasta tova, feta, brie, camembert, mascarpone, recuit, mató, burgos, si no es pot verificar per l'etiqueta que han estat elaborats amb llet pasteuritzada. Cuina bé els aliments, a temperatures altes i que no quedin parts crues. Les carns crues poden estar contaminades per bacteris. En cas de tornar a escalfar un menjar o consumir menjar preparat, escalfa'l bé abans de consumir-lo, és a dir, refreda'l abans de menjar-lo. La congelació a baixes temperatures, a menys 20 graus més de 48 hores, evita la transmissió de la toxoplasmosi en embotits, carns crues i carns curades, i de l'anisakis en peix i marisc cru. Cal respectar la data de caducitat dels aliments. Evita el contacte dels aliments crus amb els cuits. Renta els estris exhaustivament abans de tornar-los a utilitzar i neteja sovint la nevera. Evita menjar peixos predadors de gran dimensió, com ara peix espasa o emperador o tonyina, pel contingut en mercuri que tenen. Alcohol. Durant l'embaràs cal abstenir-se de begudes alcohòliques, inclosos el vi i la cervesa. No hi ha cap consum segur. El consum d'alcohol pot produir una afectació en el desenvolupament dels diferents òrgans del fetus i alteracions del sistema nerviós. Altres drogues. Les drogues que es consumeixen passen directament al fetus i li produeixen efectes nocius. Hi ha més risc de part prematur, pes baix en néixer i patiment fetal. És molt important aprofitar l'embaràs per deixar-les. Però és impossible fer-ho tota sola. Es necessita ajuda i el personal sanitari pot oferir-la amb absoluta confidencialitat.